Estàvem parlant que sempre aprenem coses i avui aprendrem coses en mans del Joan Sedó, que porta la seva iniciativa, que ja fa temps que la tira endavant i que ens fa plantejar coses diferents i iguals que fa molts anys. Abans els nostres avis, els nostres pares, depèn de l'edat que tinguem aquí, conreaven la terra, arreglaven els boscos i evitaven així doncs, incendis i aconseguien doncs, un equilibri amb el concepte de sostenibilitat que en diem ara. El Joan ara es dedica una mica amb això. Ara ens ho explicarà exactament què fa, per què ho fa i com ho fa. Per tant, els rucs que fan de bombers. Joan Sedó. Gràcies, Sergi. Bueno, quasi que Carles ha explicat una mica el que faig, no? Però bueno, de totes maneres, gràcies a tots per vindre. I bé, us explicaré una miqueta d'aquesta iniciativa que vaig engegar ara fa un parell d'anys. I bueno, qualsevol dubte que tingueu, us estic obert a que ho pregunteu i m'interrompeu, el que vulgui. Però al final és una cosa que val consentiu per cosa també i que això no se'n diu un bon home, vale? O sigui que bueno, us comencem una miqueta amb la gran incògnita de que són els Tivissa Bombers i Firefighters, no? Els grups bombers de Tivissa. No deixa de ser una associació sense ànim de lucre, vale? Que va ser creada per a, en principi, la idea era rescatar animals que estaven en situació de maltractament o d'abandonament i donar-los una altra oportunitat. Com? Pues treballant els boscos. Tots sabeu com tenim actualment els boscos a tot el país. I llavors bueno, vaig pensar que era una bona iniciativa com per poder donar-los una altra oportunitat a aquests animals. Vale? No deixa de ser una associació a la qual s'hi pot unir tothom, que més endavant ja sortirà. Vale? Per què una associació? Vale. O sigui, quan muntes una història d'aquestes, necessites una forma jurídica. La forma jurídica vam estar pensant de fer una STP, donar d'alta com una empresa, fer una fundació, però bueno, què ens trobem? Pues que una fundació necessitava un capital mínim d'aportació de 30.000 euros, per tant era inviable, perquè damunt que fas una tasca de bé, si damunt has de ficar un fons de 30.000 euros, doncs era inviable totalment. Donar d'alta com una empresa potser hauria sigut el més fàcil i el més ràpid, perquè al final vas a l'agència tributària, dius, vull crear això, amb una STP donàvem 50 euros de fons i amb això ja, podies, ja tenies un fi. L'associació, bueno, hem estat 8 mesos a que l'agència tributària no donés un CIF, perquè és un tipus d'associació que es veu que no s'ha creat mai. Val? O sigui, no estava estipulat doncs que algun personatge com jo, i un cosí Jordi Vendrell, que molt coneixeu, que és el fill de Maria Rosa, veterinari, poguéssim engegar una història com aquesta. Val? Llavors, tardem 8 mesos en recollir un CIF i l'obtenim al setembre del 2022. El primer rescat són tres animals que ens trobem que ens truquen dels Rigallos, a Camarles, vale? El febrer de 2021. Aquests animals eren propietat d'una gent suïssa que estaven instal·lats aquí a Camarles i en temps de pandèmia decideixen doncs, tornar al seu país d'origen per tema de sanitat, perquè no els devia convèncer més la sanitat d'allà que la d'aquí, i llavors la primera trucada que tenim, que és, la tinc a través de Jordi Vendrell, com he dit abans, que és l'altra persona, que és mon cosí, que és l'altra persona que va engegar aquest projecte, i diu, Joan, ens hem de fer càrrec d'aquests rucs. Ells havien marxat i els animals estaven abandonats en una finca, dels quals ell els portava com a veterinari, doncs els portava al seguiment. Llavors aquests van ser els tres primers membres que es van incorporar a la brigada. Com naix la idea? Me trobo amb tres rucs i, bé, ho sabeu Carles, sobretot i la Berta, que fa molts anys que tenim cavalls, doncs me trobo amb rucs i cavalls al mateix lloc, i això és inviable. El que sembla una mica contradictori, però el món d'equino és una mica complicat. Els cavalls i els rucs per norma no tenen bona sintonia, i llavors doncs no podíem conviure junts i ha de fer alguna cosa aquests rucs. Llavors li donem tols i donem tols i, bé, doncs, agafem
I però fem una prova pilot al Mas de l'Eloi. Mas de l'Eloi, per si no sapigueu on cau, són les antigues pastures del Mas de l'Arany. Vale? I allí doncs, fem una prova, aprofitant que hi havia el corral, que s'havia adaptat a l'època que va estar sent allí, no hi ha un pastor de l'Alforja i més gent, doncs aprofitem aquelles instal·lacions per establir allí la prova pilot per ser a 2 hectàrees. I per sorpresa la nostra, que fiquem els rucs allí i allò va quedar com un desert, no? S'ho llenjaren tot. Llavors, bueno, doncs això ens va animar i ens va engrescar a tirar una mica endavant i donar-li tota la forma que actualment té l'Hostigis a l'Alquís. I com us assessorem? Us he pensat de fer així perquè així jo no em perdo i vosaltres també podem anar pautats una mica. Avui en dia tenim la sort que a internet i d'allò hi és tot. No? Llavors busquem gent que tingui una idea similar o hagi fet un projecte similar al nostre. I tenim 3 associacions que fan pràcticament el mateix que nosaltres, amb l'única diferència de que ells no rescaten. D'aquí el problema que us he dit amb el tema del CIF. O sigui, sí que hi havia associacions que es dedicaven a fer silvopastura, però no a rescatar animals. Llavors, ens fiquem en contacte amb una d'elles, perquè les altres dues no ens van contestar, una gallega i una asturiana no ens va contestar, però una de Huelva, que és l'associació Burrito Feliz, aquesta gent sí que ens donen resposta i automàticament ens ofereixen tots els serveis que ells tenen per a facilitar moltes coses. No? I el primer que ens demanen és una mostra de tota la vegetació que nosaltres tenim a la zona que estem pasturant. Llavors allí enviem doncs, una mostra de tot, ho enviem al Parc Nacional de Doñana, perquè aquesta gent tenen conveni amb el Parc Nacional de Doñana, i els biòlegs i veterinaris d'allà analitzen les plantes com si això és doncs, suficientment ric en proteïna i tot això per poder alimentar els animals. No, nosaltres aquí no deixem de tindre bosc mediterrani, és bosc mediterrani pur i dur, i llavors doncs, al principi ens ho analitzen tot i l'únic que no es mengen és la cirereta de pastor. El madronyo en castellà, vale? Pues això és l'única planta que els rucs no la toquen. Clar, quan te surt algo així preguntes, bueno, i per què no? Llavors la idea era saber per què no es menja la cirereta de pastor. I és una cosa que és molt fàcil. És perquè porta molt sucre, la digestió del ruc és molt lenta i llavors us hi fermenta. Al fermentar, doncs, som si us col·loques una mica. Per tota l'altra vegetació, els animals s'ho mengen tot. El concepte de silvopastura, que l'he anomenat abans, doncs no deixaré ser el que ha explicat Carles a la presentació. Bueno, aquí de cara no sentiu tot, no? Sí. Què té? L'heu apuntat 5 tot el dia. Bueno, el concepte de silvopastura, és el final que ha explicat Carles, que al final és tindre el manteniment dels boscos nets per prevenció d'incendis. No és més que això, el que passa que bueno, doncs ara li fiquem aquests noms que així muren més, però bueno, al final no deixa de ser neteja boscos en ramats, que és el que s'ha fet tota la vida, doncs ara doncs se potencia amb aquest nom, que no té més misteri. Vale, què fem quan arriba animals nous a l'associació? El primer que fem és identificar els animals. La majoria dels animals arriben tots sense identificar, una pràctica molt habitual, cosa que està perseguida pel DARP, l'antic DARP, i hi havia el Montser Benzó, crec que el Montser Benzó. Doncs, bueno, tots els equins han d'estar microxipats i la majoria dels que han arribat doncs, no porten el xip i si el porten no tenen el passaport. Llavors se'ls ha de treure tota la documentació i tot el que comporta. No? Què fem? Valorar el seu estat físic i l'estat psicològic. Perquè el físic ràpidament se recupera, si tens medicació i tens a menjar, se recupera. La part psicològica és doncs, la part que costa una miqueta més. En quant a identificats, el primer que fem és comunicar-ho al Departament d'Agricultura, perquè d'aquesta manera doncs, tenim constància dels animals que estan actualment a les nostres pastures. No? Què fem? També el primer que fem és un reportatge fotogràfic de quan arriben, per evitar problemes amb Seprona. Com sabeu, el Seprona se dedica a anar a identificar animals que estan en situació malament. Clar, si vosaltres visiteu el nostre ramat, doncs que heu tingut l'oportunitat de vindre, que més sou vàlids els que esteu aquí, heu tingut l'oportunitat de veure-ho, i animals que no estan en condicions, o sigui, mai estaran gos, els animals que doncs, han patit, i llavors doncs, no acaben de recuperar mai, vale? No recuperen mai el que és. Això, avui m'he fet una broma, no? Diu, això és com quan portàvem aquí els xiquets aquests que venien dels saharauis, que els alimentaves i no creixaven. Doncs, bueno,
comparat amb persones i animals, doncs, bueno, en cas és el mateix. Són animals que estan acostumats a no menjar i llavors el seu metabolisme no engreixa. Per què fem aquest reportatge fotogràfic? Perquè nosaltres, del moment que nosaltres arriba l'animal fins que ho presentem al dar, passa una setmana, llavors no hi ha temps que aquests animals se recuperin. D'aquesta manera tenim identificat com ha arribat l'animal, perquè mai puguin tindre cap sanció a nivell administratiu per maltractament o abandonament d'animals. Després de la valoració que fem, com he dit abans, els que estan físicament malament se'ls aplica una dieta rica en grasses. Abans ho fèiem amb oli de girassol, però creu que està a l'oli de girassol. Doncs ho fem amb manteca residual de bolleria i restos de panaderies. Al final el que fem és donar grasa vegetal perquè ells recuperin. Quan comença fent amb oli de girassol, ja veureu com va pujar el preu i llavors ara fem amb bolleria que està passant. Després arriben molts animals amb infeccions de tipus víric, com pot ser constipats, moquillo i bronquitis, i estos antibiòtics i d'allò també, però molts queden crònics. N'hi ha un parell, per exemple, que tot el dia està tossint, per això ja no els marxarà per molt antibiòtic que donem, això no marxarà. Però almenys tenen una segona oportunitat i d'allò. I després, sobretot, el tema de les infeccions dermatològiques, les dermatitis i la sarna, el cas més greu que hem tingut són dos animals que van arribar en sarna i carden tot el pèl fins que torna a sortir. Tot això amb cremes i demés. L'estat psicològic. Aquí és la part més complicada que nosaltres mostrarem quan hem d'agafar l'animal i tornar a introduir al contacte humà, per dir-ho d'alguna manera. Són animals que estan molt desconfiats de la presència humana, perquè molts d'ells han rebut, i han rebut i de valent. Hi ha casos que, si teniu... Després ja us ho diré, que esteu tots invitats a visitar el dia que vulgueu, però sereu de seguida els animals que han portat mànic. Treballem un tema de reinserció en grup, perquè molts d'ells no han viscut mai en manada, no han viscut mai en ramat, sempre han estat sols. Llavors, el que fem no és deixar-los de cop allí i escapar a suanxa, sinó que el que fem doncs posem unes hores amb el grup per veure com se comporten, a veure si quina... perquè ells estan estructurats en forma piramidal. Si coneixem una miqueta el món de l'animal, al de capdamunt sempre hi ha una femella de mitjana edat, que és la que mana la que guia el grup, i el mascle alfa. I llavors, en funció del seu caràcter de llocs, se van ordenant piramidalment. Què ens trobem? Que tots els mascles castrats ocupen l'últim lloc, i les femelles de mitjana edat estan dalt, i les femelles joves, i al final de tot, els mascles castrats, joves i vells. Què fem? Per què els toquem tant al començament? Perquè al final nosaltres el que necessitem és tindre una facilitat al moment de moure's. Nosaltres treballem molt amb ells, hem vist que es van portar en diferents mercats, que els han portat a la fira això, i aquests animals han de poder moure's, sobretot per quan fem canvis de finques. Quins animals van a les pastures? Doncs només van a les pastures els animals que estan física i psicològicament preparats per poder afrontar el repte de viure en llibertat. No tots els animals estan preparats per viure en llibertat. Molts han estat estabulats tota la seva vida i llavors allò és que no saben ni caminar per terrenys, per terrenys pedregosos i això. I vosaltres coneixeu el terme, és un terme que és costerut, és pedregós, llavors molts animals no s'han avançat. També els tenim a la zona d'acollida, que són 2 hectàrees que estan allí, és una zona més plana i allí estan. De moment només tenim 2 casos, però la idea és que aquests animals acabin poguent anar allí, llavors si ho aconseguirem. A un pastor de la Riada. Nosaltres tenim establert, com he dit abans, el camp base al Mas de l'Eloi, ens vam establir allí, i allò, a partir d'allí, és quan ens movem. Hem pasturat 27 hectàrees d'allí, de moment, estan parcel·lades 27 hectàrees d'allí, i aquesta primavera vam pujar al Mas de Capcí, vam treballar tota la zona de Neresa que té davant del mas i tot el barranc que cruza a baix per accedir a les moles. I al mes de setembre vam tornar a baixar cap al mas de l'Eloi. Però nosaltres estem oberts a anar a qualsevol finca, com estem fent, qualsevol propietari que ens demana ficar rucs per allí en llau,
L'única condició que fiquem és que un parcel·li ha taulejat elèctric, això és un cos que és bastant econòmic, i l'únic que hi ha d'haver és un punt d'aigua. Lo de més ja mos en cuidem d'altres. I bé, aquesta és l'única condició que nosaltres fiquem per poder tindre a, doncs, si algú vol netejar la finca, té una finca perduda, perquè fa temps que, pel que sigui, doncs ho ha abandonat, no l'han d'anar al conreu i això, si la vol netejar, doncs només mos ho ha de dir i pensar-la amb cablejat elèctric, que és llançar un fil, doncs, si té 2 hectàrees, doncs amb un menys de l'any. La idea és poder treballar en, terrenys comuns, vale? Estar a més a treballar amb, finques privades, perquè doncs, les pastures del Mas de l'Aran són privades, igual que el Mas de Capcir, i la idea és poder pasturar els comuns, vale? Perquè al final això ha de ser un benefici pel poble, no un benefici per, privats, que també, però la idea és que això sigui un benefici pel, terme municipal nostre. Vale? No volem entrar en conflicte en tema de pastors, hi ha, gent que, s'hi dedica i que, fa intensiva, nosaltres és ramaderia extensiva. O sigui, nosaltres no traiem, un rendiment econòmic dels animals. No, això no està plantejat perquè els animals criïn i vendre rucs, no. La idea és que els animals no criïn, sinó que fer pasturatge, doncs, ramaderia extensiva, no? Que els animals, doncs, bueno, lluny de qualsevol negoci econòmic en aquest sentit. Qui té cura de la brigada? Doncs, bueno, en aquest moment doncs, som 2 persones que ens dediquem al dia a dia. Un és Jordi García, que el teniu aquí a la sala, i a més ja és mig Tivissa, perquè doncs, passa mitja vida aquí a Tivissa, val? Ho vau veure ja tots per la fira. I bueno, Jordi, que està aquí, m'aprofito per presentar, perquè si em veieu, doncs, també sapigueu qui és. És Jordi és de l'Hospitalet, però concretament del Miami. Treballava a Barcelona, a Nissan, i bueno, doncs, ho vam prejubilar, i té, temps, i es va, conèixer el projecte a través d'Instagram, de, les xarxes socials, vam estar interès i doncs, aquí doncs, va ser el primer col·laborador i de moment l'únic que tenim així fora de, dels que vam començar. Però que, bueno, gràcies a la seva tasca, doncs, el dia a dia de, dels animals i el meu doncs, també es fa més com a També ens col·labora a nivell d'avituallament d'aigua el Consorci de la Serra Llaveria. Tenim un, ara firmarem un conveni amb el Consorci, però estar ens habituaven, ens ficaven aigua, ens bombaven aigua de les bases de bombers per poder tindre el punt d'aigua dels animals a qualsevol puesto. I bueno, des d'aquí faig una crida, Ramon, que sé que estàs jubilat i algun dia vas a cuidar el netet, però si algun dia t'animes, pues, també podries ser, un bon, col·laborador. ¿Vale? Que sapigueu que l'associació té una furgoneta, que és una furgoneta blava que està tota petada, que la deu per aquí el poble, ¿vale? O sigui que no, us costa diners anar a, donar un vistazo als animals. I bueno, animeu-vos a, que col·laboreu en aquest sentit. Quants membres tenim a la brigada? Important. No? Actualment estem una mica al límit de les nostres capacitats. Dilluns tenim un rescat al Perelló d'una granja escola que ha tancat. Una granja escola que portava 2 anys de funcionament i tanca. I clar, doncs, el que són cabres, ovelles, tot això ho ha pogut vendre, però els rucs, doncs, segur que això no vol dir no. Vam tindre la trucada divendres i dilluns anirem a, carregar. Actualment a la brigada hi ha 31 animals, 2 sementals, 11 mascles castrats i 18 femelles. Vale? Per què guardem mascles sencers o sementals? Perquè nosaltres no ens dediquem a la cria, com he dit abans, no, volem que els animals criïn, però totes les femelles que no han criat mai sí que les hem de fer criar una vegada. Vale? El món animal, la part sanitària, o no sé com ho va explicar tampoc, la idea és que les femelles almenys una vegada a la vida, criïn. Vale? Per això guardem 2 mascles sementals, avançar la idea de que no hi hagi consanguinitat ni mai pugui veure-se's, doncs, que naixi femella i damunt li hagués de fer criar el pare, com ja ens ha passat en algun cas, que tenim pares que, són germans al mateix temps que són pares. Vale? La gran pregunta, no? Perquè tothom, com pots tindre 31 rucs, que això menja com uns animals, que això... Pues, el fet de ser aquest tipus d'associació que no està catalogat a cap puesto, vale? Dificulta l'accés a les subvencions públiques. Perquè, clar, ja, però vostè què es dedica? No, jo sí que em dedico a rescatar animals, a recuperar-los i, a ficar-los a, pasturar. Ja, però i vostè quin rendiment de, què fa? Doncs, bueno, que no està estipulat, però el tema de la subvenció pública encara costa. Vale? Sembla que enguany, des, de la Generalitat i del Departament d'Acció, hi haurà unes, subvencions pel tema de la silvopastura, que la qual jo crec que aquí sí que ens hi podem enganxar,
I bueno, la principal font d'ingressos que tenim són tots els apadrinaments i les donacions de la gent. Actualment tenim una colònia d'holandesos que bueno, tots han apadrinat el burro, holandesos, eh? Jo pensava que aquí en aquesta zona estaven afincats anglesos, i no, es veu que hi ha una colònia d'holandesos brutal, moltíssim, ja. I, bueno, i també hem anat fent elements de merchandatge, com la samarreta aquesta que porto, que la teniu aquí per després si la voleu comprar, hem fet clauers, i bueno, també en col·laboració d'altres associacions, com l'Associació de Dones, que just avui doncs, han fet l'entrega del calendari solidari que van engegar el mes de novembre, i bueno, doncs, poquet a poquet, i després se financia doncs, de la meva butxaca i de la de composit. No? Perquè bueno, ja sabem tots que doncs, bueno, el veterinari no el pagues, però la medicació s'ha de comprar. I evidentment el que hi ha al bosc no és suficient, i més si no plou, doncs s'ha de comprar menjar, perquè portem una sequera d'uns anys cap aquí, que no hi ha manera de que creixi res. Llavors, però, una mica entre tot, doncs anem tirant endavant. Vale? Accions i dius, bueno, què fem, no? Una miqueta perquè la gent mos coneixi i, bueno, i al final també, doncs per donar-li una mica de sentit al que estem fent. Doncs, bueno, doncs, vam ser una escola de Flix, l'escola de Flix ens va agafar com a projecte pilot de l'escola, com a projecte de l'escola, i, bueno, i arreu d'aquí, doncs, suposo que el tema de les xarxes que fem molt, doncs, altres escoles han mostrat interès, entre elles doncs, Horta de Sant Joan, que hi anem ara el primer trimestre de l'any, aquí Tivissa també vam anar, i Ascó també ho tenim pendent d'anar. Vale? També participem en fires i mercats locals, com pot ser hem participat a la Vella de Mar al Mercat de Nadal, la Fira de Tivissa, per descomptat, vale? i a Jesús, aquí Verge de Tortosa. Vale? I bueno, doncs, anem fent xerrades també, com ho estem fent avui aquí a la Societat Obrera, i també doncs, algun grup de bombers que s'ha presentat allí, ha sigut més informal, però també s'han interessat per conèixer el projecte, per aquí a Mario, que penso, també és un dels nostres fans. I bueno, doncs, intentem donar cobertura a tota aquella gent que intenta conèixer una mica el que fem. Bueno, aquí m'han quatre fotos que us he ficat, aquí està de Tivissa, que és quan van baixar els troncs de Nadal per la Fira de Nadal de l'any passat, hi ha la Fira de Tivissa d'aquí i l'escola Marcelí de Domingo. Però el centre, actualment, aquesta dada està actualitzada perquè he tingut 3 visites avui, o sigui que serien 381 persones, ja coneixen el projecte que han vingut a visitar els grups. Són 381 persones en pandèmia i en 2 anys, doncs no està mal. Val? A principi nosaltres no cobrarem cap taxa ni cap tarifa per poder visitar el centre i ara fem la... Bueno, hem establert doncs, que cada un que vingui ha de comprar una samarreta, que al final una samarreta que val 12 euros, doncs metéssim de cost, però guanyem 7 euros, que és, al final és la tarifa que anem a posar primer allà, per perdre un matí explicant tot el que fem. No? Hem tingut visita de públic especialitzat, doncs, com a escola de pastors, que va estar afincada aquí al càmping, i doncs van vindre a visitar el nostre projecte. Propietaris de finques que diuen que mostren interès en poder fer, i han pres com, no sé si coneixeu un celler a Batea, que Batea i Gandesa, que es diu Arenys i Altes, doncs tenen ells unes parcel·les allí i han mostrat un de lloc, va mostrar interès, i en principi la nostra brigada anirà a treballar a Arenys i Altes. Vale? Mourem 8 o 10 animals perquè puguin treballar allí. I després hi ha les petites transhumàncies, que Ramon les té documentades, almenys una la va documentar. Vale? La primera la vam fer una mica oberta a tothom, i bueno, doncs, si teniu accés a internet us recomano que la mireu perquè va ser un tesori, no? I em va acumular un munt de gent allí, un munt de gent que mai havia tocat un animal, i bueno, pensàvem que la cosa seria més senzilla, que tots els animals estaven preparats per a poder fer una cosa així, i bueno, doncs, bueno, falta d'experiència també, perquè també s'ha de dir, ha de reconèixer també quan s'ha equivocat, doncs va ser una mica... Bueno, vam aconseguir portals, eh? Els animals van arribar, una cosa que havíem de fer en 40 o 50 minuts, doncs va ens va costar 3 hores, quan tothom estava puest, vaig arribar jo esgotat i desvelenat, el poc que tinc, però bueno, vam aconseguir. Per què ho fem? Perquè és una manera de fer entrar a la gent, a famílies, que la gent, bueno, que participin, no? Que el coneguin, però al mateix temps que agafin consciència del que es fa, perquè amb un trajecte d'una hora caminant, doncs se pot anar explicant, no? I jo crec que aquesta tasca també és una tasca una mica dels pares que la van fer molt bé, perquè molts, aquesta foto teniu aquí el nen de la Maria Bordera, doncs jo aquest nen, perquè aquest nen jo soc Joan dels Roquets,
No sóc Joan, ni sóc cuerpo, ni no, sóc Joan dels Roquets. Tota aquesta generació de nens, però sóc Joan dels Roquets. Què fa Joan dels Roquets? Neteja boscos a l'Ordos. Bueno, és una manera també de fer divulgació a les generacions més joves. Aquí fico quatre fotos perquè veieu una miqueta el tipus de perfil de gent que mos ve. Mos venen avis amb crios, mos venen grups d'amics, famílies, gent més jove, una mica tots els perfils. Tinc sabent que hi ha les xarxes. Nosaltres tenim l'única xarxa social que tenim, per tant, la principal és Instagram. I treballem, ens ha quedat demostrat que al final, si no estàs a la xarxa, no existes. Llavors, el que intentem és fer un mínim de 3 publicacions a la setmana, ja siguin vídeos o siguin fotos, i sempre ensenyant el que fem, i si no, donant visibilitat als animals. Per què donem visibilitat als animals? Si us fixeu, veieu el que dic? Veieu que aquí hi ha uns locos? Cada animal té el seu apartat. Per exemple, si ara Ramon va apadrinar l'Olivia, per exemple, doncs ell pot seguir l'Olivia a través d'aquí, perquè cada mes té mínim una publicació d'aquell animal. I és una manera de seguiment als animals, cada un amb el seu apartat. La pàgina web, vam tindre la sort que l'11 de maig vam sortir a TV3. L'Otre Notícies Comarques se va interessar en el projecte i a més vam tindre la sort que aquell dia no hi hauria bé prou contingut que el Telenotícies migdia i Telenotícies nit que vam sortir. Si hi hagués hagut contingut a nivell internacional o a nivell estatal, nosaltres no hi haguéssim sortit perquè això era per omplir el Telenotícies Comarques. Però aquell dia el món estava calmat i van dir, hem de fotre d'algú, vam ficar un minut i mig en prime time els tipus a l'Otis. Us podeu imaginar el que va passar des de l'11 de maig cap aquí. Les trucades de rescats d'animals van ser des de telèfon bullia. Llavors, ens va donar molta visibilitat. Jo crec que personalment penso que no es va transmetre quina és la nostra feina, però la gent ens va situar al mapa i va conèixer el que estàvem fent. Va ser una oportunitat. I arreu d'aquí, unes noies que es diuen que treballen a Barcelona, que són de l'Al·lucinant Estudio, se ficaran en contacte amb nosaltres per oferir a crear la pàgina web de manera totalment altruista. I nosaltres jo havia començat a fer-ho, però el tema de WordPress i tot això, si no estàs molt habituat, el que aquesta gent fa en un minut a tot costa una hora. I llavors el disseny de la pàgina, el concepte de la pàgina que nosaltres volíem estava molt clar, que era molt poca lletra, molta foto, i aquestes noies ho van captar superbé. I llavors, després us ho ensenyaré, perquè tinc ganes d'ensenyar-la, perquè jo crec que és una pàgina que identifica molt el que estem fent. Però, de totes maneres, perquè veieu que encara hi ha gent que, sense conèixer-nos de res, se va mostrar desinteressada en crear. I ho feien fora d'hores de feina, i ens van entregar. Actualment la tenim en 3 idiomes, català, castellà i anglès, i pendent de traducció al francès i a l'holandès. L'holandès per la senzilla raó que us he dit abans. Perquè la idea no era traduir a l'holandès, ni molt menys, perquè no considerem que sigui un idioma prioritari, però clar, degut a les grans aportacions econòmiques, perquè ho hem de dir així, que estem rebent per part del col·lectiu holandès del territori, doncs hem decidit traduir-la a l'holandès. L'està traduint una noia de Miravet, que té una casa rural, que es diu Casa Tecotopia, que ella es diu Iris, no sé si la coneixeu perquè és coneguda per tota la comarca, i el seu bilingüe és anglès-holandès, doncs està traduint ella. Mitjans de comunicació. Com us he comentat, l'11 de maig vam sortir a TV3, però també la vindré aquí a la Tierra, si coneixeu aquest programa. El que no vam sortir en cadena, no sé què passa, però la Televisió Espanyola també va vindre en registrador. I la gran sorpresa va ser quan una televisió americana i una xinesa van vindre a conèixer això. Quan tenim una tele xina, penses que t'estan fotent molt pes. I ara et diuen si et diuen una tele americana. Aquesta gent aquí, el que tenen ells allà, venen a conèixer això. Però sí, i a més com que ho tenim documentat, ho podem ensenyar. Va ser la gran sorpresa per nosaltres que teles de països a nivell internacional d'aquesta magnitud mostressin interès pel projecte.
i totes aquestes cosetes també animen una mica doncs, a continuar i, bueno, doncs, avui, per exemple, problemes perquè s'ha congelat l'aigua, doncs, més i tres vegades, aquestes coses, bueno, doncs, són coses que el dia a dia doncs, te crema, però al final, doncs, quan te passen coses d'aquestes, doncs, tens ganes de seguir endavant, no? No té més que això. Va, premsa escrita, doncs, igual, també va el diari de Tarragona i amb suports digitals i premsa escrita de mitjans convencionals, doncs, també. Vale? Nosaltres sempre intentem donar dos missatges, és l'únic que demanem és que parlin del rescat dels animals i del manteniment dels boscos. És l'únic que demanem quan escriuen sobre nosaltres. A vegades és difícil, però perquè al final el periodista acaba ficant el que li interessa, però sí que m'aixequem molt, sobretot que surtin aquests dos conceptes, vale? Que sigui un que hi ha el rescat dels animals i l'altre el tema de la neteja de boscos. I bueno, això després ho ensenyaré també a la pàgina web, però jo ho he volgut ficar aquí a la presentació perquè hi ha moltes maneres de col·laborar. Val? Nosaltres, des del punt de vista, no ens interessa diners. Jo més m'interessaria que el que vulgui aportar algú, que porti un camió de menjar o que porti medicació. Perquè al final els diners, tot i ser una associació, s'ha de justificar, conforme hi ha una entrada de diners, que ho fem i ja està, i no hi ha problema, no? Però el que sí que ens agradaria doncs, és rebre doncs, coses materials, no? Que al final doncs, sigui menjar, medicació, bueno, el que es pugui aportar. Vale? En aquest moment tenim el tema de la donació, l'apadrinament, la compra de merchandatge i l'entrega de menjar, no? O d'altres menjar, pienso, o qualsevol suplement alimentari que pugui servir pels animals. I, bueno, i quan algú apadrina o fa una donació o una coseta d'aquestes, doncs li fem un certificat d'apadrinament. En aquest cas, però, també, si la majoria són holandeses, doncs han sigut holandeses. No? I bueno, doncs el que fem és això, que és un certificat d'apadrinament i cada any que renoven, doncs els hi tornem a enviar amb fotos renovades i això. Vale? I ara sí que no m'agradaria, la meva presentació pràcticament ja s'ha acabat, vale? Però sí que no m'agradaria acabar la presentació sense compartir un dels millors moments que hem tingut nosaltres aquí al projecte, que va ser el naixement del primer animal d'aquí. Va ser una burra, una somera, no? burra és correcte en català. Una burra que va arribar a Penyada i estava tan prima que ni mos ho pensava que estigués Penyada. Vale? O sigui que, bueno, sí que m'agradaria compartir amb altres perquè va ser dels moments més... I vaig tenir la sort d'arribar al moment que estava a parir i poder ajudar a parir perquè no podia. Vale? Vale, són dos minutets més de vídeo que espero que us agradi. Vale? I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. Listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams, I hope that
someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so oficial de la Ria. I espero que us hagi agradat el que estic fent, el que estem fent. Espero que us pugueu sumar, que algun dia puguem ser molta gent i això puguem fotre 100 burros al Terme, que l'objectiu és ficar 100 grups al Terme. I bé, i si vol, qualsevol pregunta que tingueu, doncs aquí estic per a contestar. Una cosa, Joan, això és una surta, eh? Si en cas d'aquí es pot organitzar alguna excursió perquè puguin anar a visitar, no? Com abans he comentat, doncs, tots els que esteu aquí esteu convidats a veure el que fem i a participar, perquè no ve ningú de gratis. Allí, si d'aquest va menjar, segona, i se n'aplica aigua, se n'aplica. Però bueno, que vingueu a conèixer-ho, que segur que us agradarà. No? Perquè estem acostumats a veure ramats de cabres, d'ovelles, vaques, però rucs. No hi ha baix. També de guitarristes. Perdoni? De guitarristes... N'hi ha dos o tres que són guitos. Quina és la superfície mínima que vosaltres poseu als rucs per poder netejar la superfície? O sigui, actualment al ruc hi ha 29 animals, els dos sementals estan separats, només surten al moment de parella i estan aïllats, i per 29 animals, mínim que parcel·lem, són 7-8 hectàrees. 7 o 8 hectàrees. 7 o 8 hectàrees. Si els porteu tots a l'hora? Tots a l'hora. 7 sempre van enramats, sempre van enramats. El grup no ho tenim dividit. No és el número ideal, perquè els perds diuen que s'han de moure entre 8 i 9, però nosaltres a Tivissa som com a Batea, a Tivissa més. I llavors, bueno, jo els aconseguim moure, mira, dissabte passat, ahir, amb Jordi els vam moure tots, perquè avui hi havia batuda de jabalí en aquella àrea i llavors els tanquem tots al corral, perquè els gossos i tot això, i entre els dos els vam moure en 10 minuts estaven tots al corral. Gràcies. Què passa quan se'ns mori un animal? Aquesta és la gran d'allò. Perquè això... Això hi ha l'assegurança, i s'ha de portar el calés. Val calés? Sí, sí, sí. Com tot, evidentment. Com tot, i no és barat. No és barat. Serà mort. És que n'hi ha que arriben que no s'aguanti ni de quatre potes. Però se truca i hi ha un camió que els ve a recollir. El problema que tenim és que aquí el Trastemana, per exemple, si el xòfer no és molt valent, no arriba.
Jo, per això, m'he vist obligat a vegades a comprar o a menjar a un puesto, perquè el xofer que té és valent i arriba un camió. Què fem? Pues una pala i un tractor, ho deixem estar baix al mas de l'Aran i allí ho carreguen i prenen. No hi ha més, perquè enterrar, com sabeu, ja no es pot enterrar. S'ha de carregar el camió i s'ho emporta. Què en fan? Pues piensos. Sí. Per tant, també tenim una assegurança, sí, un risc d'això. Hi haurà una responsabilitat, m'ha sonat de responsabilitat civil i una assegurança d'entrenament de cada mes. No és el mateix, ja que estem parlant dels cavalls, o saps que el cavall pagués, que no sé si em farà 50 euros, o aquí no, aquí fa el preu de grup, val? I és una mica més econòmic, evidentment, però si això s'ha de pagar cada any, això s'ha de tindre cada any. Només? Bé, doncs gràcies a tots per vindre. Abans de que no ens aixequem, doncs ara, volem tirar un... Els llums. A tots els que convidem a fer una xerrada, els intentem fer un petit detall. Agraïment per la seva participació en totes les activitats de la Sra. Cabrera. Moltes gràcies. I no vaig ser ningú sense comprar material seu, i sense fer-vos amics de la ciutat. Recient sortits del forn, fets per l'Àlex Manuel de Quimissà. Recient sortits del forn, uns llagarets boníssims, 3 eurets, poquíssim. Ara sí que ja podem donar un per acabar. Moltes gràcies.